están els somriures, està la il·lusió i està el futur. Aquesta és la nostra enquesta. Aquesta és la enquesta del que pot passar el 26 de juny. Hay una papeleta el 26 de junio que nos permite tomar ese otro camino, el camino de la esperanza. Dale al play, quiero conocer tu historia. Con ese viento de cambio que sopra en Cataluña, un viento de fraternidad, un viento de justicia social. Tu corazón deja de te la tiene. ¡A la valenciana! A l'austeritat, a la precarietat de Montoro i sus secuaces, i hem demostrat que sí que es podia. Hem decretat la sanitat, l'educació, els serveis socials com a serveis bàsics essencials. Nosaltres no fem amnisties fiscals. Nosaltres deixem de treballar amb els lladres que evadeixen impostos a paradisos fiscals. Aquí és on es veu la diferència. I el 26 de juny guanyarem. Guanyarem no només a Catalunya, guanyarem a tot l'Estat. Y muchas gracias a Ada, muchas gracias a Xavi por llevar la dignidad a las instituciones y por traducir esa dignidad en políticas públicas